Este divendres, el conseller d'Educació, Vicent Marzà, visita les obres d'ampliació de l'Institut Didin Puig de Guadassuar, que estan pressupostades amb més de 2,2 milions d'euros. Estem a la visita de l'Institut Didin Puig de Guadassuar. Vull agrair al seu alcalde el treball que ha realitzat per a que les obres estiguin ja en marxa. És una obra del Pla Edificant en la que la Generalitat invertim 2,2 milions d'euros per tal d'ampliar l'Institut Didin Puig, per tal de que per fi es doni solució a anys i anys en què no estaven les infraestructures adequades ni els espais adequats per a poder donar les classes en la major dignitat que es mereixen els nostres xiquets i xiquetes. Agrair el treball fet per l'Ajuntament, com deia, en aquesta obra per edificant, en la que és l'Ajuntament qui adjudica i qui fa el seguiment de l'obra, és la Generalitat qui paga. Sabeu que en tota la comarca, en la Ribera, són més de 51 milions d'euros d'inversió, vora 1.300 llocs de treball que es generen per la inversió en obra pública que fa la Generalitat Valenciana, i per tant millorant la qualitat educativa i millorant també l'ocupació i l'ocupabilitat dels nostres conciutadans. A més, el motiu de la visita és que per fi es ret homenatge a la figura de Didin Puig, una dona que ha marcat el nostre país, la nostra cultura, la nostra llengua, que ha estat referent de lluita per la democràcia pel nostre país, i que per fi tindrà un merescut homenatge amb la dedicació del nom de l'Institut a Didin Puig. Un nom que no només la referenciarà a la comarca, a Guadassuar, a la Ribera i al conjunt del país, sinó que servirà per a que els centenars, els milers d'alumnes que passaran a partir d'ara per aquest institut la recordaran i la coneixeran per fer-la també reconeguda més enllà. Vull que agrair a l'alcalde, com deia abans, el seu treball, a la corporació, a la comunitat educativa, per haver apostat també per aquest canvi de nom, per a visibilitzar i feminitzar els noms dels instituts, i especialment amb el nom de Didin, també a l'alcalde de Benimodo, per la seva generositat. Didin vivia a Benimodo de forma habitual, i evidentment al conjunt dels treballadors de l'obra i de l'empresa que estan fent possible aquesta ampliació que tot just estem visitant. Veure, molt satisfet tindré a Vicent Marzà, el conseller amic, que va prometre ja fa molt temps que estaria per veure les obres. Ha coincidit en que són la vespre de les festes del poble, més grans si cap, i conforme ell molt bé ha explicat, per donar-li relleu al nom de l'Institut Didin Puig com a persona extraordinària. No podem estar més pagats, i des d'aquest punt de vista jo crec que heu vist els planos i la escenificació de com serà l'Institut en un viatge virtual per dins i tot. Vull dir que s'ha vist fer realitat un esforç de l'Ajuntament de molt de temps. Portem més de 3 anys des que es va posar el Pla Edificant en marxa, que ens van adherir de seguida, preparant planos i tot. És una feina de molt pesar per a un ajuntament xicotet en la part administrativa, però ara es veuen els fruits d'això i ho estem contemplant directament en l'obra, que ara ja comença a agarrar altura i ja va molt més a pressa. Pense que des de la comunitat educativa d'ací del poble, des de l'institut, poden estar molt contents també, perquè desapareixeran els barracons que han estat molts anys, massa anys, que a primera hora podia ser que compliren la seva tasca, però han anat deteriorant-se, i no és el que volem per als alumnes, per als nostres xiquets i xiquetes de Guadassuar. Unes obres d'ampliació d'aquest institut a Guadassuar que, com bé ha dit el conseller Vicent Marzà, s'esperen que acaben aquest any per al proper curs 2022-2023, els alumnes ja comencen a les noves instal·lacions.